Al final em van operar amb 150 quilos. Em movia entre 155 i 65. Era petita, ma mare sempre ha acabat el plato, saps? Que se m'ho tenia que menjar tot, ràpid. I després, quan tenia 8 anys, mon pare va morir d'accident i de repent, tampoc els caps de setmana que sortíem i feien coses, doncs era esta casa, un sedentarisme brutal. Hi ha el factor social, tota la meva família doncs, som de bona vida, que se li diu, de menjar, tots obesos, no a aquest nivell, però clar, això ja s'havia descontrolat, no? Bueno, tenia molt mala qualitat de vida. Tenia diabetes, que em tenia que punxar 4 vegades al dia amb insulina, tenia la tensió alta, tenia apnea de la son, i després no tenia dolors musculars ni de l'aparell locomotor, però realment no podia caminar, m'ofegava. Triglicèrids, hipertensió, que ja m'estava medicant en aquell moment, tot el tema de l'IMC, superior a un 40%, amb dues malalties associades, això ja era determinant. Més enllà del problema amb els òrgans interns, provocat doncs, per aquestes 72 apnees a l'hora, que això, doncs, lògicament, tal com m'ho van explicar en el seu moment, era un vago de tren que sortia a mitja càrrega d'oxigen cap als òrgans interns, amb la qual tot això es començava a deteriorar també. Vaig estar molts anys pensant que si m'ho feia o no m'ho feia. És una decisió molt important, perquè no és una cosa d'urgència, que et diuen, tens un apendicitis i o t'operes o caput. I em vaig quedar embarassada, però al tindre'l, el pensament era que si tenia que sortir corrents el nen, jo no podia sortir. El que passa és que quan passava de 60 començava a tenir problemes de mobilitat greus. Començava a fer mal l'esquena, no poder caminar més de 50 o 60 metres, i aquest va ser el primer detonant. El segon detonant, el naixement del fill. El fill ja tenia 2 anys quan decideix operar-me i veia que cada vegada em requeria més necessitats d'atendre'l i no podia. Vam fer només estómac. Pel meu IMC en aquella època doncs, van optar per l'extirpació, bueno, la reducció de l'estómac i el bypass gàstric. I el postoperatori, doncs, primer començar amb molts batuts, moltes papilles, i a poc doncs, anar introduint ingestes sòlides. Bueno, molt d'aprendre a mastegar, molt d'aprendre a menjar, amb el temps, amb tranquil·litat. I després de l'operació va ser com el Forrest Gump, que vaig començar a caminar i no he parat. O sigui, un objectiu va ser començar a pujar muntanyes, ho he fet, i això, no tinc tensió, no tinc sucre, no tinc res, i només tinc ganes de moure'm. O sigui, has de ser com un nen, o sigui, molt regular sempre, i no oblidar-te d'on vens, perquè sempre es pot anar una altra vegada allà.